Hasta ahora, es de veres, sabem el que ha estat fent l'Institut València de Finances i jo li agraïsc moltíssim la tasca que s'està duent a terme. Vostès van tindre que arribar i revisar i aflorar pufos i sí, es va tindre que fer majors previsions de lo que tenia contemplat l'antic govern del Partit Popular, perquè, lògicament, quan se van fer les auditories i se feren aquestes revisions de lo que hi havia, van aflorar moltíssimes qüestions que estaven pendents, com per exemple, no? Aquest deute que ja es troba IFA, l'entitat que està en ells i que és una ferramenta per a nosaltres imprescindible per a impulsar els nostres sectors productius i el sector comercial, però lògicament, com tot el que havia fet el govern del Partit Popular, estava en una situació molt delicada. Va tindre que intentar reconduir aquesta situació i els deures que encara estan en aquesta part, no? Del full de ruta de lo que hasta ahora han estat fent. Per a mi, sincerament, és bastant lamentable tindre un director de l'Institut València de Finances que té que tindre la seva agenda de treball en l'Institut València de Finances, una ferramenta tan important, per exemple, tindre que solucionar els problemes que va generar el govern del Partit Popular respecte als clubs de futbol. Qualsevol entraria en cortocircuito, no? És un govern en una ferramenta fonamental com l'Institut d'Agència de Finances i tindrà un director que de veritat està prenent moltes cartes en l'assumpte i està arreglant els problemes dels clubs de futbol perquè efectivament se feren avals condemnats, il·legals, declarats així per la Unió Europea, situant no solament els clubs en una situació complicada, sinó a les arques públiques de tots els valencians i valencianes. Eixe full de ruta encara està ahí, és a dir, reconduir la situació, moltes de les coses ja s'han aconseguit fer, però encara hi ha moltes altres que estan ahí. Utilitzar l'IUF també com una ferramenta, per què no, al servei de les persones, que en definitiva tenia que haver sigut sempre així, no? Per què no l'Institut València de Finances ser també un eix del punt 1 del pacte del Botànic que diu rescatem persones? Doncs pues bé, ho ferem, prenguem cartes en l'assumpte i ara, per exemple, ja des de fa més d'un any, hi ha crèdits a entitats socials per adelantar el finançament que van a rebre via subvenció per part de la Generalitat, no tenen que anar a aquestes entitats bancàries que les cobren uns interessos desorbitats, tenen un cost competitiu per acudir a l'IUF, tenen eixe finançament perquè l'IUF se'l disposa i damunt d'aixos pocs interessos que se paguen perquè són competitius se queden i reverteixen en les arques públiques perquè se paga a l'IUF. És a dir, mesures perquè se té en compte aquesta ferramenta també per a complir aquest pacte de rescat a les persones, el punt 1 del pacte del Botànic. I ara també estem en una nova fase importantíssima, que és convertir l'IUF en un banc públic. Al servei, ja dic, de l'economia productiva, al servei de l'economia social, al servei de les persones, al servei d'aquells que necessiten d'una entitat financera pública i que, lògicament, després de perdre les nostres caixes, els bancs, etc., en una situació pues, bueno, bastant negligent i injusta, pues, tenim que tindre aquesta ferramenta. La llei d'acompanyament ja és un avanç, vostès ho saben, l'han proposat i nosaltres el recolzarem en el seu tràmit parlamentari que materialitzarà eixa escissió de l'IUBF per tal de crear també eixa àrea que farà possible este banc públic, que no té depòsits, que no té depòsits, que té tota la resta d'activitats que és d'una banca pública.